camí presentar l'Oriol Grau i crec que tots plegats el coneixeu prou, ja sigui per la seva vessant televisiva quan feia del senyor Palomino, o per Dames Vells de Tarragona, o perquè està a la Sala Trono, perquè és director de teatre, guionista, actor, no sé quantes coses més, professor de la URB. Llavors, clar, quan has de presentar una persona que t'és molt propera com l'Oriol, que ens coneixem des de que ell era molt petit, jo no tant, jo li feia de cap quan ell era llobató, vull dir, jo sóc molt gran i ell molt jove, doncs bé, llavors és una mica difícil cenyir-te estrictament a un currículum. Per tant, Oriol, perdona'm, mira, no, ja t'he fet una presentació una mica així de riure, però potser el que no coneixeu tant és la vessant independentista, revolucionària i llibertària de l'Oriol Grau, que és una persona que quan li demanes ajuda doncs ve corrent, i és el que ha passat amb nosaltres, que li hem demanat que vingués a parlar de llibertat o del que ell volgués. Per tant, tens la paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies, bon dia a tothom. Començo amb una reivindicació. El primer Muralles que hi va haver vaig ser jo. Perquè jo cantava Muralles a Tarragona i pel carrer em deien el Muralles, com qui crida un quinqui, el saltatàpids, el Muralles, aquest era jo. Bé, abans de començar també amb la meva intervenció m'acaben de donar una primícia. Sí, em diuen que baixi el micro. M'acaben de donar una primícia que us dic ara, en aquests moments, ara mateix, paradoxalment, los reyes d'Espanya, don Felipe i doña Letizia, estan oferint flors a la tomba del general San Martín, el primer independentista de l'Argentina. Què us sembla? Aquí l'informador. La mare que els va parir, sí senyora. La mare que els va parir. Bé, començo la meva intervenció. En primer lloc em toca donar-vos les gràcies a totes i a tots per diverses coses, per la vostra persistència, per la vostra insistència i per la vostra resistència. És el que necessitem, que hi hagi testimoni cada dia del món de que aquest país està patint una injustícia, de que els nostres dirigents polítics estan patint una superinjustícia. La veiem cada dia amb una sèrie que fan al Netflix ara mateix, que es diu Tribunal Supremo, la farsa. I aquest testimoni vostre és imprescindible per adonar-nos que encara mantenim aquesta lluita. Perquè sàpiguen arreu, i allò em fa més mal, que aquest poble encara està viu, que encara ens belluguem. Per això que moltes gràcies i continueu. Continueu, sisplau, traient llaços grocs, perquè els agraden molt, ho sabeu. Els agraden fantàsticament, sobretot els llocs oficials, per tant, endavant. Que mantinguem la força, que aquesta és la nostra arma de destrucció massiva, la força que té aquest poble. Està en les nostres mans, ho sabem. Està en les nostres mans. I si seguim sortint al carrer i seguim mantenint aquesta força, jo crec que arribarem a l'objectiu. Almenys és el que diu tothom, que si ens mantenim, arribarem a l'objectiu. I l'objectiu no és altre que la nostra República Catalana. Molt bé, fem molts actes simbòlics. N'estem... no fars, no. N'estem cofois i tips, diguéssim, de fer actes cofois. Vam anar a Mas Enric quan hi havia la Carme. Som aquí avui cada dia per seguir testimoniant. I a mi m'agradaria que hi hagués un equilibri entre aquests actes simbòlics tan importants i actes pràctics. M'agradaria que treballéssim per realment la nostra república, diguéssim. Coses pràctiques que fossin efectives, que en traguéssim un cert rèdit. L'altre dia, per exemple, sentint el programa del Grasset, el 324, va entrevistar un senyor empresari que va escriure un llibre sobre el poder real, el poder de la gent que mou el món. Ell deia que no són els rics més rics, justament, el que mouen el món, no són els que tenen més quartos, sinó una classe que està en un segon terme, ple de buròcrates, grans funcionaris, financers, banquers, etc. I aquests, en realitat, que són els que estan en un segon terme, són els que mouen el món, són el mercat, allò que diuen el mercat, molt bé. Aquests són els que tenen el poder, són els que truquen als governs i els diuen el que han de fer. Per tant, a partir d'aquí ell deia, on hem de... aquesta gent, si l'economia va bé, va estable al sud d'Europa, ells no tindran res a dir.
En el moment en què l'economia comenci a trontollar, que hi hagi un punt important del sud d'Europa, i aquests som nosaltres, que comenci a trontollar, que nosaltres, envalentonats i empoderats, comencem a fer trontollar l'economia, no sé com, no sóc economista, sóc de lletres, per tant, aquí hi ha experts i expertes, segur que en saben molt més, però hauríem de trobar un sistema que ens fes bellugar això i que de sobte els que manen de veritat diguessin, aquesta inestabilitat s'ha d'aturar, per tant, anem a trucar a l'estat espanyol i a dir-li què ha de fer. Ell proposava que seria una manera, doncs potser tirem per aquí, no? Per l'economia, que és on els hi fa mal. I en segon lloc, hi ha altres formes de bloqueig, que no sé quines han de ser, però si d'alguna manera s'està formant, hi ha una formació política, que ja va, o diverses formacions polítiques, que van, es presenten a les eleccions generals espanyoles per anar al Congrés de Diputats i bloquejar, ho hem dit, ho hem manifestat, ho hem verbalitzat, bloquejar, doncs potser aquest també és l'objectiu. Anem a bloquejar un govern que no ens funciona perquè s'aturi i així puguem nosaltres fer propostes o el que sigui. Però en tot cas, tenim dues, o proposo dues vies, la via econòmica i la via del bloqueig. Que no sé com s'han de traduir, eh? En tot cas, a partir d'aquí, pensem. Aquest paper queda massa molt bé. La qüestió és que ens hem de moure, perquè això és el que els fa més por. El moviment. Si estem aturats, quiets, no fa tremolar ningú això. En canvi, si no parem de fer coses, actes simbòlics i actes pràctics, actes que facin mal, doncs a partir d'aquí és quan tremolen, diguéssim. Per tant, no ens hem d'aturar, en cap moment. Per molt que estem farts, per molt que estem cansats, per molt que sigui el cuento de la criada, d'alguna manera, no? Que no sortim d'aquesta mena d'enrenou. Doncs hem de continuar amb el moviment. Això és el que ens fa mal. Hem de treure més rèdit de les nostres accions. Aquesta acció que feu, meravellosa, en un marc preciós, tarragoní, com incomparable, però hem de recordar que el nostre ajuntament és un ajuntament del 155. No ho oblidem. Perquè està format per PP i PSOE. PSOE, ja dic, no dic PSC. Sembla que no queda cap el PSC. PSOE. Del 155, perquè van facilitar la Guàrdia Urbana, ordenada per el polític de Torn, va ordenar que es fes via lliure perquè la Guàrdia Civil i la policia anessin més de pressa pels carrers de Tarragona a pagar-nos. Aquests són el nostre ajuntament. No ho hem d'oblidar. Per tant, ara venen eleccions municipals. És una oportunitat per anar a fer una mica de mal allà on els hi fa. Jo us proposo que aquest acte que feu aquí al balcó, i que la Rosa em deia que ara ja heu trobat el lloc fixe, no? Hi ha anat per barris i tal, i que feu aquí, i si ho traslladéssim a la plaça de la Font durant la campanya electoral? Què us sembla? No volen llaços grocs a les institucions. No volen llaços grocs en els edificis. Doncs molt bé, portarem nosaltres. I ens passejarem per l'edifici, doncs cada dimarts, si convé, 10 minuts donant tombs. Fem com els de Reus. Encara que sigui de Reus, pot ser una bona idea, també. No? Anar a la plaça de la Font i que ens vegin des d'allà els que manen. Donant tombs amb el nostre groc reivindicatiu, el nostre groc de lluita. Us proposo això, anar a l'Ajuntament del 155. I acabo ja, perquè em sembla que ja han passat els 10 minuts. Encara no. No tenim pressa, eh? Bé. No, repetiria coses que ja sabeu, perquè les hem repetit mil vegades, que hem de seguir la lluita, que no hem d'aturar-nos, que a l'hora de votar ara venen diverses eleccions consecutives. És interessant no només que tinguem clar el nostre vot, que suposo que el tenim tot clar, tots, sinó que agafem aquells i aquelles ambigus, dubtosos, que tenim al nostre voltant, veïns, prens, etcètera, etcètera, i que els hi mengem l'orella d'aquella manera que sabem fer nosaltres. Permanentment. De manera que, si tenen dubtes en el seu vot, que no en tinguin. Que sàpiguen que han de votar llibertat. Perquè aquí està la diatriba, entre la llibertat i la no llibertat. I penso que és així de senzill, però és així de clar, també. Hi ha partits i formacions que treballen per la llibertat d'aquest país, i n'hi ha que no. N'hi ha que mantenen l'estatus quo. I mantenir l'estatus quo és mantenir la presó per nosaltres. Mantenir el règim del 78 és mantenir una presó que no ens convé, que hem dit mil vegades que no ens convé, que hem sortit al carrer i hem dit que no ens convé, que no la volem, i malgrat tot no ens fan cas. Doncs a veure si les eleccions, que és l'únic moment que ens donen d'oportunitat per canviar les realitats, a veure si realment les canviem. Per tant, aquesta feina que us poso més a més, de convèncer. De convèncer els confusos, els indeterminats, els que no en tenen clar, els que no són independentistes, fins i tot, ja no és una qüestió d'independència, ho hem dit mil vegades, és una qüestió de democràcia,
Per tant, que entenguin això, que és una qüestió de democràcia. Molt bé, doncs que continuï la lluita i visca la República Catalana. Visca!